Regal tou! Què passa amb el regal tou? Doncs que no hi ha perill que es trenqui. El pots xutar i el tanto. Oita, millor, ja el tenim obert. Fora. A veure, a veure... Hombre! Gorro i bufanda. Que és una cosa que sempre... No regales mai un gorro sol, una bufanda. Gorro i bufanda. A vegades fa gorro, bufanda i guants. Bueno, vaig a provar-me'l, a veure si em va bé això. Escolta. Ep! Problema. Està la bufanda està ajuntada amb el gorro. No hi ha cap problema. Estirant, si no estireu fort també. És que es xafarà. Bueno. Com es posen les bufandes? És un altre tema. No... anar cargolant. Bueno, se'ns ha plert el gorro de boletes d'aquelles del coixí, els que seguiu una mica els vídeos. Perfecte! Abriga, Escolta, diuen que el 70% de l'escalfor s'escapa pel cap. Què té de cert, com s'ha comprovat? No ho sabem. Gorro i bufanda, sempre fan servei. Mentida! Fan servei 3 mesos l'any. I amb el tema del calentamiento global i tot el tema aquest... El punt aquest està fet una mica suelto, No sé si passa una mica l'aire per aquí a l'hivern. És gorro una mica de segurata de pàrquing. Aquell segurata que fa el torn de nit i va amb el d'allò de Securitas i un gorro que a la feina no li han dit res, però no entra dins de l'uniforme oficial. 100% acrílic, no ho hagués dit mai, que era jurat que era tot cotó, aquest tacte. Bueno, escolta'm, tens pas el tiquet d'aquesta merda.